El Ministeri Fiscal ha presentat un recurs contra la decisió de la magistrada d'instrucció número 2 de Manresa d'arxivar la causa oberta contra el regidor de Sant Joan de Vilatorrada, Jordi Pessarrodona, investigat pels delictes d'odi i de resistència greu a l'autoritat durant l'1 d'octubre al Bages. També suposa el sobreseïment del presumpte delicte de desobediència cap al cap de Seguretat Ciutadana de la Comissaria dels Mossos de Manresa. La jutge va acordar el passat 25 d'abril l'arxivament provisional després del testimoni d'un tinent de la Guàrdia Civil en considerar que els fets que se'ls imputaven no eren constitutius de delictes. Ara serà l'Audiència de Barcelona qui haurà de decretar si es mantenen o no les diligències. En el recurs, la Fiscalia apel·la a qüestions tècniques i jurídiques perquè no s'arxivi el cas. Considera que els fets s'han de jutjar conjuntament en una mateixa causa, ja que fer-ho en dos procediments diferents diu que podria suposar que s'acabin fins i tot produint sentències contradictòries. Per la seva part, el Col·legi d'Advocats de Manresa ha presentat un escrit d'oposició al recurs del Ministeri Fiscal, que també serà enviat a l'Audiència de Barcelona. Nosaltres estem en contra d'aquest recurs i per això ja ens hi hem oposat. I de fet, quan arribi el recurs a l'Audiència de Barcelona, que és el que l'haurà de resoldre, tindrà el recurs, però també tindrà les nostres al·legacions. Per nosaltres, el moment en què el fiscal hagués pogut dir que s'havien d'acumular i que s'havien d'investigar tots conjuntament era abans, no era ara. Era quan, precisament abans de que hagués d'anar a declarar dels diferents delictes. Ara que ja la jutgessa mateixa ha vist d'ofici que no hi ha motiu per seguir investigant per aquests delictes, no té massa sentit tornar enrere per segurament arribar al mateix punt on som ara, que és que si no hi ha base per seguir investigant el delicte d'odi o el delicte de resistència greu a agents de l'autoritat, doncs estiguem en el mateix punt on estem ara, on estàvem abans del recurs, que és que s'arxivés. Es considera que és tard per demanar una causa única i que, en tot cas, hauria de continuar com a causes separades. A hores d'ara, l'Audiència ha de resoldre tres recursos de l'1 d'octubre al Bages. Així, un cop s'acabin les diligències acordades en les causes obertes a la comarca, els processos podrien quedar aturats algun temps a l'espera que l'Audiència de Barcelona resolgui els recursos que té pendents. Tot el que són proves acordades i assenyalades està previst que s'acabin de practicar durant aquest mes de juny. Però és veritat que hi ha uns quants recursos interposats i que resoldrà l'Audiència sobre diferents qüestions que són fonamentals al nostre entendre per acabar veient quin transcurs tindrà la investigació. Un d'ells, per exemple, és si s'ha de declarar la complexitat de la causa i, per tant, la conveniència que se segueixi investigant i que no es tanqui en fals. La jutgessa ha considerat que s'havia ja de... No, que no calia seguir investigant més enllà dels 6 primers mesos, nosaltres entenem que sí, i aquesta serà una de les qüestions que haurà de resoldre l'Audiència, i l'altra és també si s'han de practicar determinades diligències que nosaltres hem demanat i que la jutgessa ha considerat que no eren necessàries. Per tant, sí que serà clau el que en les properes setmanes o pocs mesos pugui acabar dient l'Audiència al respecte d'aquests recursos. El proper dia 20 de juny està prevista la declaració de la darrera de les persones afectada pels incidents de l'1 d'octubre.